Benvinguts, benvingudes a Sons en el Temps, el podcast on ens fem preguntes a partir de la temporada de concerts del Teatre Auditori de Granollers. Som la Laia Saperas i l'Oriol Padró. Avui us volem convidar a parlar d'uns quants concerts que han coincidit més o menys en el temps i que tenen relació amb l'educació. Són projectes educatius i ens els trobem a la programació d'aquí, de la nostra ciutat. Hola, Laia. Hola, Oriol. Com va això? Doncs molt bé, aquí a punt d'explicar als oients tot això que dius sobre música i educació i recordar-vos també que si accediu a la web del Teatre Auditori de Granollers, a la secció Viu la Clàssica, podreu trobar aquest raconet on sempre, avui podem penjar i compartir moltes coses, perquè jo crec que aquest tema donarà molt de sí. Sí, em sembla que tenim molta teca avui. Sí, conversarem a gust, així que tot el que vagi sortint ho trobareu penjat a la web, així com a través de xarxes podeu anar seguint, recuperant episodis, idees, si us ve de gust. Sí, home, sí. Així que comencem, no? Endavant. Doncs fa uns mesos us explicàvem que hi havia el cicle Carles Riera, del que ens n'agradava molt aquesta vessant més pedagògica, és a dir, de com s'acostava la música també en un context educatiu, que és el que està fent des de fa temps l'Escola de Música Conservatori de la ciutat, que és el que una mica també centrarem en aquest episodi d'avui. Correcte, i de fet volem començar justament amb un concert d'aquest cicle, Carles Riera, que es titula Shreds of Light i tindrà lloc el dia 11 de març. Aquest concert és un recital de piano protagonitzat per un antic alumne del Conservatori de Granollers, en Víctor Braojos. En aquest concert interpretarà Brahms i Liszt i bé, el que ens interessava d'aquest no és que sigui en si mateix un concert pedagògic, però sí que ens agradava començar per aquí perquè, esclar, ens relaciona o ens fa destacar la feina que es fa des de les escoles de música, en aquest cas la de Granollers, però com a exemple en general dels petits èxits artístics que es porten a terme quan un alumne d'aquest centre esdevé un pianista professional. Exacte. I és que més enllà d'aquests concerts divulgatius o pedagògics, també és veritat que la música i l'educació sempre van donades de la mà, no? Un dels altres concerts que trobarem dins aquesta escena gran és el que va tenir lloc al mes de gener a Can Palots, un concert titulat Clàssics Simfònics, on en aquest cas és una jove orquestra dirigida per en Josep Maria Sauret, també professor del Conservatori. El que presentava era aglutinant instrumentistes de diferents escoles de la comarca, creant aquest aprenentatge, creant aquest intercanvi, aquesta vivència que tan necessària és també per a aquests joves que s'estan formant, que estan aprenent, que toquen instruments ja fa uns anys i que aquesta experiència és imprescindible, no? Clar, és un projecte una mica que intenta donar un espai a gent jove que s'està formant com a instrumentista i que a vegades potser costa trobar un lloc on puguis tocar amb altra gent de la teva edat. I, clar, vull dir que sí que existeix la jonc, però això és una cosa molt de país i que només hi poden anar... Que aquí ja hi ha unes audicions, no? Ja és un altre procés. I clar, hi ha un nombre de places molt limitat. No hi pot anar tota la gent que hi ha a Catalunya tocant instruments i que ho vol fer amb un mínim de projecció, doncs no tothom pot anar-hi, no? I és veritat que més enllà d'aquesta projecció ja potser més professionalitzadora, que seria aquest cas de la jonc que deies, és molt important. De fet, això jo crec que hi ha molts països a Europa que ho saben fer molt bé, que és també cultivar aquesta xarxa amateur, no? Clar. És a dir, quan tu ets estudiant de música, quan tu el que t'agrada és tocar amb la gent, pots treballar un repertori més o menys exigent, també necessites aquests espais.
I en el fons crec que això és una mica el que el Sauret intenta fer en aquest projecte, no? Sí, sí, que és una feina doncs, molt important. De fet, Sí. tu, Laia, com a músic que ets, suposo que en la teva època de formació, quan tenies aquesta edat, jo què sé, 15, 16 anys o el que sigui, no? Era molt important poder trobar un espai on poder tocar amb altra gent. I tant. De fet, a la comarca ja fa això, quan jo devia tenir 15 anys, ja existia, que era el projecte de la Jogbo, que era doncs aquesta la manera d'aglutinar les orquestres de les diferents escoles i que era molt motivador. Clar. Perquè també era una manera de tocar amb altra gent, conèixer altra gent, conèixer un repertori, conèixer les dinàmiques d'orquestra, no? Sortir de la teva aula de l'escola de música. I això és molt, molt necessari. Jo crec que forma part d'aquest procés educatiu en el que aprenem a tocar un instrument. És que és bàsic, clar. No pots ser un bon instrumentista si no has tocat en una orquestra. Exacte, sigui una orquestra més o menys gran, un ensemble de guitarres, no? Havia tocat amb un grup que encara existeix a Caldes de Montbui, que són els Flaustaff, que també no deixa de ser el mateix, no? Trobar aquests espais on compartir música en grup i on aprendre una literatura musical aprens repertori, que també ho necessites, clar, i tant, si només toques tu sol, se't limita molt la cosa. Clar. I tant. De fet, és veritat això que dius també de la xarxa amateur, no? Que és una cosa que, així com amb el món coral, és immens, no? Perquè, ja ho hem dit en algun altre episodi, cantar és una cosa com més natural i que més ens hi atrevim tots. Clar, tocar un instrument no tant. Però sí, en altres països, tal i com aquí et pots apuntar al cor del barri o del poble, que n'hi ha una a cada cantonada, doncs allà hi ha orquestres. O és el que passa a València amb les bandes. No? Exacte, seria el símil. Sí, que cada municipi té la seva i la gent no necessàriament són músics professionals, sinó que... Però ho seguiran fent sempre i d'una manera... Aquest aprenentatge, clar. Intentant-ho fer d'una manera molt musical i molt ben feta, no? Que això també és un èxit, diguem. Clar, i tant. Doncs escolta, això que dèiem, una felicitació a tot el paper de les escoles de música, tant pel que fa a la formació de futurs professionals, com és el cas del Víctor Braojos, com per treballar perquè la gent que està formant-se tingui la millor formació possible i totes les oportunitats per decidir què vol fer. I seguim, perquè en el Teatre Auditori de Granollers un dels altres concerts a destacar en aquesta temporada en relació a això que estem dient projectes educatius és el que es titula Greta i els Triomans, una gran coproducció que durà a terme l'Orquestra Cambra de la Ciutat, així com alguns dels cors del Mix de la Unió, que són el Cor Veus i el Cor de Petits Cantors de l'escola. I en aquest cas convidaran fins i tot alumnes de la ciutat, nens i nenes d'altres escoles de primària, que són les escoles Joan Solans i Ferrer Guàrdia, que participaran doncs, de tota aquesta òpera i aquesta producció. Déu-n'hi-do, quanta gent sobre l'escenari, Quina passada, Sí. De fet, aquest projecte està en un projecte com més gran o que té una gran continuïtat ja des de fa uns quants anys, que el porten a terme els Amics de la Unió amb l'Orquestra de Cambra, amb el paraigües, diguéssim, del Teatre Auditori, que cada 2 anys produeixen això, una òpera infantil. Intenten muntar un espectacle musical en el qual hi actua l'orquestra, el cor veus i normalment recolzats per nens més petits, els petits cantors, que en diuen, que seria el cor dels últims cursos de primària, no? I fan participar, que això potser és el més rellevant, escoles de la ciutat, alumnes de primària de la ciutat, i d'aquesta manera aquests nens, aquestes nenes poden treballar per primera vegada en la seva vida, per molts d'ells, amb això, amb uns músics professionals, en un escenari de veritat, amb una direcció d'escena, amb tècnics, tota una producció professional. A més, també és interessant d'aquest projecte que normalment també sempre ja fa anys que es fa amb obres, s'estrenen obres que s'encarreguen expressament per aquest projecte, que això també doncs, és de destacar que es dona projecció a autors actuals, no? Hi ha una feina de composició darrere... Exacte, i d'escriptura de textos, sí. Vull dir que donen feina als creadors del país, que està molt bé. Està molt bé. Sí. I realment, no deixa de ser un tinglado, perquè hi ha moltíssima gent implicada, no?, i que ho fa possible. Sí. També l'Associació Cultural de la Ciutat en forma part, la Marta Otín, no?, és a dir, a nivell escènic, doncs també és qui aporta tota aquesta posada en escena.
Sí, és un projecte de ciutat, no? Total. Realment hi participa tothom, sí. Sí, molt esperat, amb gran producció i que, a més, també deixa'm dir que diria que havia d'estrenar-se en context de pandèmia i no va poder ser. Vol dir Sí, em sembla que s'estrenava al març del 2020. Exacte, i això va quedar... I pocs dies abans de la previsió de l'estrena va petar tot. Sí. Segur que estaran molt contents de poder-ho dur a terme finalment. Sí. De fet és això, com que fa 2 anys que ho tenien preparat i ho han estat coent, o sigui que segur que serà molta il·lusió, no? Molt il·lusionant. També, de tota la gent que hi participa, també hem de dir que hi havia tot un procés de creació amb projeccions, videoart, vestuari, il·lustració... En fi, que és una obra d'art total, quasi. Uau. Sí. Això es farà els dies 26 i 27 de març al Teatre Auditori de Granollers. I després també durant dies entre setmana es fan sessions per escoles, que aquí també és on hi participa l'associació cultural. I en realitat aquesta manera i aquesta dedicació com a voluntat des del teatre doncs ja fa uns quants anys que està sent una constant, no? Hi ha hagut altres projectes visibles com és el cas de la Cantània, que de fet si entreu a la web i a l'apartat d'educació, educatiu i social crec que diu, doncs també veureu tota aquesta trajectòria d'aquests altres espectacles que han presentat en temporades ja passades. Al web del Teatre Auditori, vols dir? Exacte, sí. I això, en veureu doncs tota aquesta trajectòria de nens i nenes d'altres escoles que han pogut participar tocant, cantant doncs, a l'escenari gran de l'auditori i formar-ne part. Així que segur que és una experiència en comunitat i musical que els marcarà a tots ells, no? I tant que sí. De fet, l'experiència d'altres anys en general crec que ha sigut sempre positiva pels alumnes que hi han participat. Bé, i tota aquesta mentalitat i aquesta importància que es dona a l'educació i la música des de Granollers també es pot veure en les sessions, en els concerts familiars que dinamitzen David Puertas abans de cada concert de l'Orquestra de Cambra, que són aquestes sessions on explica una mica el repertori, on els músics toquen alguna coseta, però enfocat a un públic familiar. I és que, en veritat, potser costa una mica de posar també la frontera a on deixa de ser educatiu un concert, no? Vull dir, jo quan vaig a un concert sempre prenc alguna cosa. I tant. No sé, vull dir que potser al final música i educació són dues coses que van ben bé de la mà, no? I tant. I és que al final parlar de música i parlar d'educació, si anem entrant en matèria, són conceptes això que es retroalimenten i que d'alguna manera una sense l'altra no són res, no? Clar. És a dir, passen a ser un pilar fonamental a dia d'avui i que, sisplau, això segueixi sent així, no? És a dir, que es doni aquesta importància que durant molt de temps crec que no se li ha donat aquesta importància. I és que està demostrat que la música a nivell educatiu i, per tant, com influencia els nens, nenes a l'evolució de la persona, això està més que demostrat com beneficia a nivell cognitiu, Clar. com ens serveix per aportar plasticitat al cervell, és a dir, tot això està sobre la taula ja fa molts anys i com, d'alguna manera, com a humans aprenem a fer servir aquesta eina per expressar-nos, per comunicar-nos, per ser més creatius, no? Per educar bons hàbits, és a dir, tot el que ens aporta la música quan l'aprenem, no? Des d'aquesta visió d'aquesta educació que rebem a l'aprendre'n, genera identitat i també, sí. I ens fa expressar millor també, no? Que la llista de motius és llarga per poder dir que l'aprenentatge musical és una cosa molt important, no? Vull dir que realment ens hi podíem estar molta estona justificant-ho, Sí, perquè realment és això. Fomenta l'esperit crític, les capacitats intel·lectuals, habilitats socials, destresa física, fins i tot tocant un instrument. Bé, hi ha un seguit d'aspectes, no?, que estan relacionats amb la música. Sí, a més és curiós perquè encara hi ha a vegades aquesta idea de que sembla que hagis de tenir una capacitat innata per aprendre la música, no? I això està demostrat que no, és a dir, que no deixa de ser, doncs, que s'ha de cultivar, s'ha de tenir l'oportunitat d'entendre aquest llenguatge, s'ha d'oferir a tothom, i això, a veure, no ho dic jo, ho diuen grans pedagogs musicals, no? Des de Suzuki a Gordon, tots podem aprendre música i al final els humans
som música, no? És a dir, sí, que bonic. És que tenim el ritme, tenim aquesta motivació intrínseca perquè és que som so, tenim la veu, tenim el cos i no fa falta més. I moviment, i ritme, sí, clar. I és que possiblement en un món com el d'ara, que tenim molta informació i tot passa molt ràpid i ara ens arriba la gran última novetat, però al cap de 4 dies ja és antiga. Exacte. I tot un altre valor important de la música educatiu, diguéssim, és que ens ensenya a escoltar, no? L'escolta activa també seria una cosa important. No fa gaire vaig sentir parlar d'un metge que es diu Mario Alonso Puig, que és un senyor que, pel que he vist, buscant-lo una mica per internet, fa xerrades i llibres així com d'autoajuda, més o menys. Però vaig sentir una cosa que explicava molt curiosa, que ell, era una anècdota personal. Aquest senyor es veu que va estudiar a Harvard i tal, i un professor molt prestigiós els va fer un exercici i va portar tots els seus alumnes a un museu. I va dir, trieu un quadre i trieu-lo bé, perquè us hi haureu de passar una bona estona mirant-lo. I quan tots havien triat el quadre va dir, molt bé, durant 3 hores, 3 hores, Déu-n'hi-do. no podeu fer res més que mirar aquest quadre. Que això és com molt bèstia, jo no sé si ho aguantaria. Sí. Llavors aquest senyor explica que les 2 primeres hores van ser horribles, vull dir, va avorrir com un ostre, però que quan va començar la tercera hora ja va començar a tenir algun tipus de sensacions que li costaria molt explicar, no? Sensacions molt especials. Diu que llavors va ser molt interessant quan el professor va demanar que es posessin en comú les seves experiències, que hi va haver gent que realment havia viscut emocions molt intenses i plorava quan ho explicava, vull dir que realment potser sí que el fet de parar-nos a escoltar o observar una cosa detingudament sense fer res més que estar dependent d'allò ens porta a sensacions que realment no estem acostumats a viure, no? Sí, amb això de fet crec que més a dia d'avui sentim moltes coses, sentim molt soroll, tot va molt ràpid com deies, sentim la ràdio, sentim la música al cotxe, però realment parar-nos a escoltar-la, no? És a dir, escoltar música no com a fil musical, sinó de dir, no, és que ara escolto música i estic fent això i posar-hi tota aquesta atenció plena, doncs també és un entrenament o és un aprenentatge brutal, no? Ara ens hem anat una mica, però tornem mira, a l'educació. Ara que ens n'hem anat una mica m'has fet pensar també, hi ha una entrevista de fa relativament poc a una pedagoga musical, deixa'm dir, un referent també en aquest país, que és l'Ester Bonal. I tant. I aquí, mira, potser podem compartir l'entrevista també a través de xarxes i el deixem allà per als qui us vingui de gust dedicar-hi una bona lectura en el que qüestiona aquesta idea, no? És a dir, de com la música també genera moltes veus, aquestes polifonies, moltes visions i alhora tots són fet a partir de persones amb habilitats diferents i en realitat això fa que juntes puguem aprendre i a formar part d'aquesta escolta, no?, que estàvem parlant. Jo potser recomano als oients que llegeixin l'entrevista i segur que us n'agradarà aquestes idees. Bé, és que sí, l'Ester Bonal és una referència en educació musical a Catalunya, sens dubte, i ens torna a portar una mica a el que ja dèiem abans, a reivindicar la feina de les escoles de música en general i concretament també de les de Granollers, tant l'escola municipal com les diverses escoles de música que hi ha al municipi. Potser estaria bé també fer una atenció especial a un projecte també molt bonic que tenim aquí a la ciutat, que és l'Escola Pere Anton. Ah, exacte, i tant. Que també és això, és una escola de primària on dins del mateix currículum del centre hi ha la música com a fil conductor, com a eix vertebrador del projecte pedagògic i tots els nens i nenes, des que comencen la primària fins que l'acaben, toquen un instrument, toquen en una big band, no? Toquen en una orquestra, i això ho fan en un centre públic, per tant, amb nens i nenes de totes les condicions socials, econòmiques o culturals, no? Que és una manera també molt bonica i molt
és al final pel que ha de servir la música, no? Per allò que diem moltes vegades aquí, per connectar i per trobar-nos. Que bonic. Us animem a més, doncs, a que tots els que ens esteu escoltant i encara esteu dubtant de si aprendre o no aquest llenguatge, avui motius us en donem encara uns quants i tant. Aprendre sempre és bo. Sí, i escolta, que si volem mantenir aquella dita també, no? Granollers, terra de músics, el Vallès, terra de músics, doncs també és això, no? Crear cantera, i saber doncs, seguir fent aquesta tasca educativa, no? Com picant pedra. Sí. I això es fa doncs, a través de les escoles de música i d'aquests projectes com deies, no? Mira, això que dius ara de picar pedra també és un altre valor educatiu de la música, una mica, I tant, l'esforç, la disciplina. En el millor dels sentits, La constància. Exacte, que les coses per aconseguir-les també has de treballar i insistir-hi i tot això. I tant, i no oblidem que a dia d'avui, en un món amb tantes pantalles, doncs aquest esforç, atenció, concentració, també és una altra de les virtuts que ens aporta la música. Doncs escolta, tornant però a temporada de concerts del teatre i destacant aquesta gran producció de la Greta i els Triomans, expliquem una mica de què va. I tant. Això intenta presentar una història inspirada en el personatge de la Greta Thunberg, no? Aquesta activista pel medi ambient, i s'imagina en un futur on el món ja està destrossat, diguéssim, i hi ha un grup de personatges que reben, ara no sé ben bé com, una informació sobre aquesta activista del passat, sobre el medi ambient, i bé, a partir d'aquí estableix tot de reflexions a l'entorn de com quedarà el món si seguim pel camí que anem. Uau, Déu-n'hi-do. És una mica... Sí, és una mica bèstia, però bueno, és interessant perquè a mi això em fa pensar també està bé, no? Aquesta part educativa que dèiem, doncs, fer reflexionar els nens i nenes sobre les qüestions que ens afecten a tots. I a mi això em fa pensar en aquella frase de la Montserrat Roig que deia que la cultura és l'opció més revolucionària a llarg termini, que segurament, doncs en aquest cas és, si més no, s'intenta. I tant, i al final, tornant a això, no? L'educació com a eina per sobreviure, si vols, en tot aquest... O sigui, amb aquesta tasca educativa per aconseguir transformar doncs, aquesta dosi de realitat tan dura que se'ns ha plantejat també a partir de la pandèmia, no? Fins i tot. Clar, també, sí. No? Moments de crisi, més existencials, apocalíptics, en tot això, és complicat de transmetre. De fet, em fas pensar també en un dels últims llibres de la Marina Garcés, que es diu Escola d'Aprenents. Per una banda, ella, a més, és alumna de piano, hi ha un capítol que ella explica la seva experiència doncs, com a alumna, que això és recomanable que el llegiu si us ve de gust, però també això, no? Reflexiona doncs, de com en una societat l'educació ho és tot, és a dir, a partir d'aquesta eina, si realment volem transformar i canviar doncs, aquestes noves generacions, i aquesta visió que tenim també del món, una mica penso que no està tan enllà del que potser ens farà reflexionar aquesta obra, aquesta òpera, no? De com aquests joves de la ciutat, al final és un clam a l'esperança, és un clam també, no? a com podem canviar un món que també ens ha canviat per sempre. I sense ser catastrofistes, doncs crec que aquest llibre també dona eines a això, de com a través de l'educació podem plantejar-nos tot això. Que interessant. Sí. Ara m'estàs fent pensar també en un article que vaig llegir fa poc, però no recordo a on, ni com es deia la persona, que era una entrevista, de fet, a un senyor. Buscaré qui era i ho penjarem, i us ho posarem. Però era molt interessant perquè reflexionava sobre l'educació. I ara m'hi has fet pensar que, en tant que la música, estem dient, no? Té tot un seguit de virtuts, però potser una virtut molt gran que té és que no serveix per res, diguéssim, o que serveix per formar persones, que després aquestes persones ja faran el que vulguin. I perquè aquesta reflexió era molt interessant perquè criticava les polítiques educatives de les últimes dècades, tant de dretes com d'esquerres. Deia, tant de dretes com d'esquerres tenen una cosa en comú, que és que enfoquen l'educació a que sigui útil, a formar gent que sàpiga treballar, no? Que sigui productiu. Sí. No? És una lectura, no? Que et serveixi per la vida, que et formi com a professional, que
Que sí, esclar, però potser és al revés, no? El camí. Creem persones felices, creatives, personalitat, i llavors ja faran coses per guanyar-se la vida. Ningú es vol morir de gana. Bé, no ho sé. Ja us buscaré quin... D'això i us el penjarem al web. Sí, de fet la música en aquest sentit, una altra de les coses afegint aquesta llista, no?, que estàvem fent abans de virtuts, també això, doncs, que com a eina doncs, també transforma, genera, ens permet comunicar-nos, expressar-nos, ser creatius, i això doncs potser després serem més feliços, no? Exacte. Sí, perquè hi ha un perill amb això. Ara aquí ens estem enrotllant molt, avui. Però hi ha un perill amb tot això que hem dit, no? Dir, no, la música és molt bona pel cervell, que és veritat, que és bona per la psicomotricitat, però causen el perill d'això, de fer-la massa pràctica, massa útil per, saps? Això era, recordo quan treballava a Amics de la Unió, que a l'escola de música, no? Que sovint venia gent a apuntar els nens a música perquè això els anirà bé, perquè després aniran més bé amb mates, per exemple, no? I dius, bueno, o no, jo què sé. Vull dir que la música és molt bona, però també si t'agrada, saps? Vull dir que hi havia... És que el nen no vol, però vull que segueixi fent música perquè la música és bona. I, bueno, si no li agrada, segur que no és bona. O sigui, no li farà cap bé fer una cosa que no li agrada. Sí. No ho sé. Bé. Vull dir que a vegades hi ha el perill de caure a l'altra banda. I tant, de buscar un resultat quan és una cosa... Exacte. Que és un procés i que t'acompanya tota la música. Tota la vida, no? La música. Sí. A mi m'agrada aquesta idea de que és una eina i que tu d'aquesta eina el que n'aprens, o sigui, tots aquests aprenentatges com a persona el dia de demà et serviran amb tot. Sí. Déu-n'hi-do, quantes coses, no? Sí, Déu-n'hi-do, avui està dens això, Mira, jo potser, Oriol, ara si et sembla i et ve de gust, també podríem compartir amb els oients, per així si doncs, algú aquest tema també li apassiona tant com a nosaltres, doncs projectes o iniciatives que també es duen a terme a dia d'avui a casa nostra o arreu, en el que també doncs, això, no? Es veuen aquests èxits, aquests resultats de com la música i com l'educació doncs, provoquen que passin coses tan boniques com les que potser ara podem compartir. Home, doncs em sembla molt bona idea i tot el que... No? Ara farem una mica una llisteta, no? De projectes, una pluja d'idees, també els penjarem al web i els podreu anar mirant, però els presentem molt ràpid. Sí, per exemple, un que, mira, ja que parlàvem del medi ambient i tot això, no? Hi ha aquesta orquestra d'instruments reciclats de Cateura, no? Que són... Exacte, al Paraguai. Sí, al Paraguai, que són, de fet, a veure si ho explico bé, són un barri molt pobre, no? D'aquesta ciutat de Cateura, on, a més, construeixen instruments a partir de xalles, a partir d'escombraries, perquè crec que tenen un abocador al costat. Això diuen, sí. I bé, vull dir que, de fet, el director, el Fabio Chávez, el seu lema és el mundo nos envía basura, nosotros le devolvemos música. Déu-n'hi-do, Està molt bé. Sí. És dur, també. Sí. Us deixarem el link d'aquesta gent. Un enllaç de com sona, perquè sembla màgic, però realment podem escoltar com sonen aquests instruments. Podem escoltar ara com sona una orquestra d'instruments reciclats. 1, 2, 3... Mi vida sería, sin la música estaría increíble. La gente se da cuenta que no tenemos que tirar la basura muy fácilmente. Y no tenemos que desechar a las personas muy fácilmente. Va, doncs ja que estem a l'altra banda de l'Atlàntic, si tu també el projecte que es du a terme des de ja fa molts anys a Venezuela, que va crear el mestre Breu. Un referent, sí. Un referent i que, de fet, recomano des d'aquí doncs, el documental que ja té uns quants anys, Tocar i Luchar,
on es veu doncs, tota aquesta feinada que s'ha fet a tots els pobles, a tots aquests nuclis de música que cada barri, a cada ciutat de Venezuela es duen a terme a dia d'avui, i on la música això apareix com una eina transformadora en el que en uns col·lectius que si no se'ls donés l'oportunitat de tocar el violí o una flauta o un clarinet o un violoncel, doncs potser el context seria el carrer, drogues, no? És a dir, Sí, un carrer una que no és... societat molt desigual, molt criminalitzada, Sí. i en el que un projecte així doncs, apareix com una salvació, no? Deixa'm dir-ho. Absolutament. És d'una un manera molt documental bonica. que val molt la pena veure. Sí. Sí, i un projecte del que fins i tot doncs, un director a dia d'avui, com és Gustavo Dudamel, també n'ha format part, no? És a dir, que a Exacte, part amb un èxit artístic brutal. Han sorgit, exacte. Sí. Bueno, és com el més gran èxit és en Dudamel, però bueno, sí, han sortit músics d'allà, ha sortit un projecte de qualitat. Sí. Què més? I d'aquí jo crec que també n'han begut, diguem, molts projectes a casa nostra a dia d'avui. De fet, a la ciutat de Barcelona hi ha el col·lectiu Art Transforma, on la fundadora, la Caral Prats, també aposta doncs, per un projecte on la música apareix com una eina d'inserció social i fins i tot ho obre això, no? Donant l'oportunitat a col·lectius que potser no tindrien aquest accés, sigui perquè són gent doncs, amb necessitats especials, gent amb... No? Des d'una vessant potser més de la musicoteràpia, projectes que es duen a terme a les presons, un projecte molt transformador, I tant. que també us compartirem la web perquè ho pugueu remenar. Déu-n'hi-do. També també aquí a casa nostra tenim el projecte que potser és dels més coneguts, que és la Cantània, no? L'Auditori de Barcelona promou aquest projecte on fa participar escolars de tota la ciutat en una gran cantata amb músics professionals, també amb una obra musical que s'encarrega expressament. És un projecte potser una mica semblant a aquestes òperes infantils d'aquí de Granollers. Segurament. Potser no hi ha tant la vessant escènica, però sí que a nivell musical ve ser una mica el mateix d'oferir a tots els nens i nenes de la ciutat que almenys un cop a la vida, diguéssim, hagin pogut pujar a l'escenari d'un lloc com l'Auditori, i que després també es porta per tot el territori de Catalunya. A Granollers també es fa com a tants altres llocs. I tant. I això segurament també ens fa pensar en aquell projecte que es va iniciar amb la Filharmònica de Berlín, que ja també crec que el resultat va ser doncs, un documental que es diu Rhythm is It, on el director Simon Rattle doncs, dirigia una consagració de la primavera de Stravinsky, Déu-n'hi-do. amb l'orquestra rodejada de xavals de barriades que això, no? Que si no haguessin pogut doncs, participar d'un procés creatiu d'aquestes dimensions, no? Aquest projecte, mira, no el coneixíem, miraré el documental perquè no sé si... Vull dir, és un repertori atrevit, no? Per fer... Mare meva, i tant, i tant. Per fer És bèstia. una cosa d'aquest tipus. Sí. També potser des d'una vessant més orquestral, com estàvem dient al principi de l'episodi, fem referència també a la JONC, no? És a dir, a com també projectes educatius que tenim a casa nostra, en el que més enllà de l'edat o la formació potser ja més exigent, també no deixen de ser espais on es permet i es facilita que els estudiants d'instrument dels conservatoris de Catalunya puguin accedir, estar preparats per un futur professionalitzador, no? A partir d'aquestes audicions, d'aquesta plantilla de projectes, intercanvis, encontres, no? Que facilita entrar en tot aquest món tan intens. Sí. És que de fet de projectes d'aquest tipus n'hi ha molts, Mira, ara també em ve al cap tot aquest projecte social que va engegar en Jordi Savall, que també portava música antiga a les presons. I tant. Vull dir que també és... Bé, vull dir que realment és aquella idea d'intentar fer que allò que és bonic, que seria la música, també porti cap al bé, no? Cap a una societat millor. No sé, és una cosa potser una mica utòpica, però bonica de pensar. Sí, segurament és esperançadora, però també és l'única cosa que ens queda, no? També de pensar, ostres, al final tot això serveix per millorar la societat a la que vivim, n'estic completament segura. Clar que sí, i tant que sí. I escolta, que està molt bé, que gràcies a tota aquesta proposta des del Teatre Auditori de Granollers,
doncs tenim l'oportunitat de conèixer projectes doncs, que treballen amb aquesta línia, no? amb aquestes prioritats, i us convidem a anar a tots aquests concerts, que sempre són experiències molt emocionants. I tant que sí. Sí, és veritat, també hi ha aquesta part emotiva, perquè ja no és tant si el resultat és musicalment prou bo o no sé què, sinó és l'energia humana que hi ha allà darrere, no? I tant. És una sort. Escolta, potser que pleguem tot per això, no? avui, que hem xerrat molt, eh? Déu-n'hi-do. Doncs fantàstic, fins aquí aquest episodi. Moltes gràcies per escoltar-nos. Recordeu que ens podeu seguir a xarxes socials, us podeu subscriure a iVoox, a Spotify, a YouTube i a tot arreu. En fi, que estem per l'internet. Vinga, fins aviat. Adéu i molta música. Per l'internet.